L'objectiu a llarg plaç, ho dic sempre, a llarg plaç, és la peatonalització del Camp Històric, com fan la major part de les ciutats que volen dedicar-li que volen dedicar al turisme també una part de la seu, del seu sistema o del seu, això, econòmic, del seu sistema econòmic. És buscar alternatives de comunicació entre barris que siguin accessibles per a la bicicleta. Però, clar, si volen comunicar el centre en la zona nord, no podem baixar per a Fecares. Podem baixar per a Fecares, però no podrem pujar mai per a Fecares. Doncs seria un carril bici totalment inútil. No? Estem intentant buscar-li solucions a la comunicació entre barris que permetisquen que la gent que tingui intensos de manejar-se en bicicleta ho pugui fer, sinó que es faci ús del casc històric per a tindre iniciatives econòmiques, culturals o socials. Això ens donen igual. A partir d'ara, l'Ajuntament d'ací s'esforçarà davant d'aquests comerciants en dir, bueno, ve l'hivern, però també podem aprofitar l'hivern per a altres coses. No? No puc aventurar-me a dir res el que diga, hasta si es pot i hasta si no es pot. Per què? Perquè no és un factor només. Està l'autobús, està el veí, està el comerç, tot és una sèrie de factors que al final ens permetiran dir, això és el cas històric. El que no hi ha que crec que oblidar és que tots els que esteu així, i avui si farà d'Alcoi, si es trobeu qualsevol ciutat mitjanament turística, el cas històric, poc ells veureu que tenen el tràfic que té el poble. I al final, això són decisions, jo sé que polèmiques i complicades, però que quan passa el temps es mira cap darrere i es reconeix si ha sigut bo per al centre històric. Pitjor com que el que estem ara no podem estar. Bueno, podem estar, però estem molt mal. La llei de Murphy està pitjor, sí. Però jo crec que ara el centre comercial del centre i el casc històric no està en les millors condicions per afrontar ni una renovació comercial, ni una renovació social, ni gent que vulgui vindre.